Benvinguts i referits. Avui toca parlar d'un tema molt interessant i molt torbador al mateix temps, perquè si t'estimes la llengua segur que d'alguna manera t'haurà inquietat aquesta qüestió. El català acabarà desapareixent, no desapareixerà? Què passarà amb aquesta llengua? Té uns 10 milions de parlants arreu del món, però d'aquests 10 milions només hi ha 4 milions de persones que el tenen com a llengua nadiua, com a llengua materna. Perquè per abordar el tema de si el català desapareixerà, senyors, sobretot hem de tenir en compte les persones que el parlen de manera habitual. Ens és igual la gent que l'entén o la gent que el pot parlar o la gent que el podria parlar. És positiu que una llengua sigui coneguda per la gent i tinguin competències. Però, sobretot, el que és més important per una llengua és que es parli, és que es faci servir, que estigui viva, que es mogui. Perquè no ens interessa de cap manera que el català acabi sent una espècie de llatí, una llengua només escrita. Malgrat tot, sense embolicar-me massa encara, el que us he dit que és molt important és l'ús, que la gent el faci servir. Perquè hi ha de tot. Hi ha gent que diu que el català desapareixeria en 50 anys si no hi hagués immersió lingüística, cosa que em penso que és absurd, no? Perquè jo espero viure més de 50 anys més i sempre seguiré parlant en català. És a dir, una llengua no desapareix fins que no mor el seu últim parlant. Però bé, és una mica de dramatisme que no m'estranya si tenim en compte la situació, perquè és una situació complicada, però en aquestes qüestions a vegades s'exagera. I com que és un tema de sociolingüística, és interessant veure quin comportament té la societat de cara al català. Ara us deixaré una sèrie d'enquestes oficials, evidentment, que mostren que el català té cada cop un nombre inferior de parlants habituals, i és aquest el verdader perill. Doncs l'Institut d'Estadística de Catalunya, un òrgan de la Generalitat Catalana, ens comenta que un 36% de persones fa servir habitualment el català. Com podeu comprovar, és un nombre bastant trist. Podeu pensar que tampoc és un nombre tan petit de persones, no? Un 36% és alguna cosa, però és que a principis del segle XX, que tampoc fa tant, si ho mirem amb una perspectiva àmplia, la llengua habitual a Catalunya era el català. Moltíssima gent parlava català, que era la llengua que estava més viva, molt més que el castellà. I en pocs anys, a causa de les dues dictadures que hi ha hagut, les prohibicions del català, que s'ha venut el català també com una llengua poc prestigiosa, doncs la gent ha anat fent el canvi. I el trencament generacional, que els pares no passin la llengua als fills, això és el pitjor que li pot passar a una llengua. Si fem un cop d'ull als altres territoris de parla catalana, observarem que a les Balears la situació és bastant semblant a Catalunya, deixant de banda les diferències demogràfiques que hi pugui haver, i València està encara pitjor. De fet, Alacant, no?, que és una ciutat que a principis del segle XX també era pràcticament valencià no parlant, doncs en poc temps, en qüestió de dècades, el valencià ha desaparegut completament. És a dir, hi ha poquíssimes persones que parlin el valencià a Alacant i que l'entenguin tampoc n'hi ha massa. Per tant, jo he comprovat que la situació actual del català no és per tirar coets, sinó que més aviat estem amb l'aigua al coll. I també hem comprovat que la tendència és que cada cop la llengua menys habitual de les persones en els territoris de parla catalana sigui el català, sinó que cada cop ho és més el castellà. D'altra banda, el que sí que s'ha de comentar és que el coneixement del català i del valencià en general ha augmentat. És a dir, respecte a les generacions més grans, clar, van viure el franquisme, doncs ara els joves tenen més coneixement, els saben escriure millor i per tant tenen una competència escrita més gran. Però bé, això no hi fa res, perquè ja us he comentat anteriorment que l'important d'una llengua és que es parli. Si mon iaio no sabia escriure en català, però el parlava sempre quan anava al tros, quan anava amb aquell veí, sempre estava utilitzant la llengua, això és l'interessant. Evidentment, és positiu que se sàpiga escriure una llengua, però si s'escriu i no es parla, no serveix de res. Avui en dia hi ha un altre factor molt important, que és l'internet. És una llengua que té presència en les noves tecnologies. Que el català tingui una posició forta en les xarxes, que el català estigui estès, doncs això és molt positiu per les llengües i per tant és un punt que tenim a favor, no tot està en contra. Llavors, anem directament a la pregunta d'aquest vídeo. El català desapareixerà? I la resposta jo crec que és clara. Sí, el català desapareixerà. Ara, l'important és saber si desapareixerà més d'hora o més tard, perquè totes les llengües, fins i tot l'anglès, desapareixeran algun dia. Perquè quan es diu que les llengües són vives, no és cap tonteria, perquè neixen. No, normalment venen d'una nova llengua, per tant és un naixement a poc, com les llengües romàniques del llatí. Després es reprodueixen, és a dir, s'escampen, el català es van escampant cap al sud, i després moren. Encara no s'ha mort el català, però és inevitable que algun dia passi. I els catalanoparlants hem de tenir clara una cosa, que el català, que és un tresor, perquè tenir una llengua així petita per nosaltres, doncs ens obre moltes portes i ens fa mirar la realitat des d'un altre prisma, l'hem de conservar. I només el podem conservar si el seguim parlant. Si quan ens ve aquella persona amb uns trets característics que ens fan pensar que és d'una altra regió, d'un altre país, en comptes de dirigir-nos-hi en català, ho fem en castellà, estem matant a poc la llengua. Bon dia, segui, sisplau. Gràcies. Venia a pedir un crédito. Perfecto. ¿Había venido usted antes? Puede hablarme en catalán, ¿eh? Lo entiendo, pero todavía no me atrevo a hablarlo. No, no se preocupe, está bien así. Ya tienen ustedes bastantes problemas.
Solo falta que se lo pongamos más difícil, ¿eh? Vet aquí un dels típics errors d'alguns catalanoparlants. Pensar que parlar-li en català és posar les coses difícils al nouvingut. I no. Posar-li les coses difícils seria això. Es que quería... Por favor. Bla, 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 bla. Porque solamente... Quan una persona entra en un grup d'amics i tots estaven parlant en català, i per educació o per suposada educació tots es posen a parlar en castellà, la llengua està morint. O quan una persona no respecta els teus drets lingüístics, quan una institució no ho fa, quan un govern no ho fa, i tu no denuncies, tu no ho dius, doncs la llengua, llavors, en aquell moment, també s'està morint una miqueta més. És a dir, un professor meu deia que la llengua catalana no desapareixeria si els catalans no la deixessin de parlar. I això és cert. O sigui, l'única responsabilitat serà nostra si el català desapareix, perquè haurem decidit que ja no és una llengua útil, que ja no ens interessa, que amb el castellà tenim més prestigi, que és una llengua més internacional, com l'anglès. Les llengües desapareixen per culpa dels parlants. I és cert que hi ha factors externs, no? Com per exemple en l'època del franquisme, que et pressionaven moltíssim perquè tu fessis anar una altra llengua. Però el franquisme no tenia una càmera dins de les cases i per això la gent en l'àmbit privat va poder seguir parlant en català. Per tant, això no és cap excusa. Una llengua desapareix si tu la fas desaparèixer, o la teva llengua mor si tu la fas morir. I finalment, com a últim missatge, volia dir a les persones que canvien d'idioma, que es passen al castellà cada vegada que una altra persona parla amb ells amb aquesta llengua, que poden seguir parlant en català, que de fet això dona vitalitat a la llengua, que si els altres veuen que tu segueixes parlant en català, potser faran l'esforç de parlar-lo, però si tu els dones aquesta facilitat, aquesta comoditat, l'únic que estàs fent és eliminar la teva llengua i l'únic que estàs fent és ser llavors maleducat. I com pot ser que sigui una cosa de maleducació parlar en castellà i facilitar les coses als estrangers o a una persona que li costa una mica això del català? Doncs fàcilment, és fàcil d'entendre realment. Perquè si sents que aquesta persona forma part de la teva comunitat, si no vols crear una barrera real lingüística, el que has de fer és ajudar-lo a aprendre català dirigint-t'hi en català. Perquè una persona que sap català i castellà sempre tindrà més avantatges laborals a Catalunya que només una persona que sap castellà. I aquí s'acaba el vídeo, ja que m'he embolicat bastant, però suposo que els punts principals han quedat clars. I res, si t'ha agradat el vídeo no oblidis regalar un m'agrada, compartir-lo amb els teus amics perquè aquest missatge es pugui estendre una mica i, sobretot, subscriure't si encara no ho has fet. Espero que estiguis molt, però que molt, però que molt bé i que parlis en català als immigrants.